pensem que l'Oficina d'Atenció al Ciutadà atén de mitja anual, que òbviament baixa en els mesos d'estiu, però la mitja anual atenem 227 persones per dia, el qual són uns 61.000 ciutadans que a l'any passen a realitzar diferents tràmits per l'OMAC. Més gran que aquella, que l'altra de l'OMAC, i jo crec que hi ha més mogut aquí. A l'interior, sobretot el soroll. Fa poc vaig estar a l'altre i hi havia molt soroll, i aquest espai, en quant a soroll, millor. L'altra vegada em vaig haver d'esperar al carrer, això sí, que no hi cabíem a dintre, llavors aquí ens hem pogut esperar a dintre.